Bon vespre a tots i a totes i benvinguts i gràcies per assistir a la primera de les 4 xerrades, conferències, taules rodones que el Col·legi de Salvador és veritat que amb molta il·lusió i moltes ganes hem organitzat per nosaltres pares. El Col·legi de Salvador vol dir hem fet feines l'alumnat, hem fet feines pares a través de la seva associació de pares i mares del col·legi i hem fet feina als claustres de professors. Per tant, en nom de tots, gràcies per assistir-hi i vespre. Generalment, els agraïments són feines final d'actes d'agraïment. Jo avui tinc ganes d'agrair, a més en nom del Col·legi de Salvador, la vostra assistència, a totes aquelles persones que han fet possible aquestes jornades que veig aquí, que constantment tindreu projectat els 4 dies. En primer lloc, evidentment, són els ponents, les persones que passaran per aquí, a les quals hem convidades. I agraïm molt sincerament perquè totes elles, quan se va plantejar la iniciativa que teníem, no hi ha ningú que s'hagi fet enrere, en el sentit que no sé com ho entenc, ja ho veurem. La veritat és que totes elles, persones amb molt d'una agenda d'aquestes de dia ben plenes, la veritat és que han tingut molt bona acollida i per tant, sincerament, vull donar les gràcies a tots, des de Tomàs el primer fins a Antoni Riera, que serà el darrer ponent. També vull fer extensiu l'agraïment al personal de la casa, d'Estès de Llibertats. La veritat és que els col·legis de Salvador solen usar bastantes vegades aquestes instal·lacions i la veritat és que cada vegada que ens hem hagut de menester, la veritat és que ens han respost i per tant crec que també és molt d'agrair l'esforç que fa el personal d'aquesta casa per deixar-nos les seves instal·lacions, hores que per la seva jornada laboral no els respondreix aquí, per tant, també per avançat, gràcies a la casa. Evidentment, també és un d'entretats, la revisió d'educació, perquè quan també necessitem alguna cosa, sempre les tenim al nostre costat. Gràcies a tots. Una miqueta, la meva idea era explicar una miqueta el perquè, d'on surt aquesta idea. Els qui sou pares i mares del nostre centre, ja des de abans de Pasqua, us va repartir un tríptic informatiu, un poc explicant en què consistien i per què. Però de totes maneres, deixeu-me fer un poc de menció quin és l'origen d'aquestes 4 ponències. Aquestes 4 ponències i temes els han tret l'alumnat. L'alumnat de secundari dels nostres centres ha estat les persones que triaren tractar 4 temes, aquests 4 temes concretament. Però les triaren no perquè avui vespre fóssim aquí i pensàssim que en Tomeu i en no sé qui venguessin, sinó perquè el 23 d'abril, de fa una sèrie de cursos escolars, fèiem un gran debat amb ells sobre els temes que ells trien. I, per tant, enguany, el 23 d'abril, també farem el debat amb ells sobre aquests 4 mateixos temes. Quan ens posàrem a fer feina sobre l'organització d'aquest 23 d'abril, vam dir, bé, ja fa 3 anys que ho fem, crec que hauríem de fer alguna cosa més en l'alumnat, perquè clar, si no sempre arriba a ser monòton. Ens posàrem a treballar i la veritat és que ens van sortir una sèrie de noms per convidar, que la veritat van considerar que aquestes persones no devien de fer venir de 10 on venguessin per 10 minuts al telegador un dia i ja està, sinó que varen pensar, molt bé, fèiem formació per l'alumnat, Sami està interessat en fer formació de pares, per no obrir aquests mateixos 4 temes que plantejaven els lots 23 d'abril a tots els pares, mares de l'escola, pares i mares d'altres centres i públic en general, perquè creiem que eren 4 temes, jo crec que 5 o 6 temes que hi ha de rabiosa actualitat, 4 d'ells està reflexat en aquest programa. Però penseu que els han triat ells l'alumnat, d'acord? Per tant, el 23 d'abril ell tindrà el seu torn de debat i discussió sobre aquests 4 temes. Per tant, l'origen ve d'aquí. Vos comentaré una miqueta l'estructura que tindran les 4 sessions. Les 4 sessions
començarem amb una introducció per part del grup d'alumnes d'ESO que han treballat el tema. Avui vespre les toquen els alumnes de tercer ESO, que a l'inici d'abril mos presentaran les seves conclusions del seu treball, faran una mica d'un tast, en 10 minuts, de la feina que han fet sobre les drogues, sobre aquest tema, les drogues de tercer ESO. I cada vespre hi haurà un grup d'alumnes que vos presentaran les seves inquietuds, que saben les seves opinions. Com se sent aquesta? La segona part, vendria en vostra intervenció, la primera i la darrera és en pla més conferència, com he dit a Riera, i la segona i la tercera en pla més de taula redona de diverses persones. Però com que també estava molt interessat en que els alumnes diuen la seva, els experts diuen la seva, els pares també diguin la seva. Per tant, a cada sessió deixaríem un quart o 20 minuts perquè vosaltres aporteu idees, demaneu, intervengueu. D'acord? A l'esquerra veig que Joan, veig que jove amb buenes, Joan Jofre, bé, si durant la intervenció de Tomeu o després teniu intenció de demanar alguna cosa, el sector aquest de la dreta vostra, fes un senyal en Joan i en Joan anirà notant les paraules demanades. A l'esquerra veig que sé que la mare Antònia igualment, a sector de la dreta feia-li un senyal i ell anirà notant i menys si pot imaginar una mica de la intervenció, perquè n'hi hagi, n'hi ha d'haver, perquè els ho dic la vostra també. És a dir, bé, l'educació se sostén, pares, fills, mestres, escoles, societat, per tant, vols ho dir la vostra, tenir aquesta estructura, d'acord? Torna a trobar. Quan acabem, el 9 i mitja, tant que ho seria acabat, vos han entregat a tots una fulla, una quartilleta amb 7 preguntes. Mos li diu molt que les emplenàssiu i les tornàssiu a sortida. Si ja ha plenat, perfecte. Una fulla de valoració de la vostra impressió quina ha estat, l'organització quina que heu trobat, la valoreu, i després una mica de saber quin impacte té. Hi ha una pregunta, són una dues que diu: sou pare o mare d'algun fill o filla en edat escolar obligatori? Si ets sí, per saber si impacta ha arreglat dins la població d'estudiants. Si poseu que no, evidentment ja s'entén que veniu aquí perquè el tema vos interessa, perquè es ponen l'hòstia, o pel que sí. D'acord? Si deix que sí, vol donar l'escola, no per xafardejar, estàu convidat tots, però sí per saber una miqueta l'impacte que ha tingut l'acció aquesta. D'acord? Per tant, us agradaria moltíssim que dedicàssiu un minutet a contestar-ho i de fora hi haurà una taula, també un membre de Sant Isabel del centre recolliria aquesta informació. D'acord? Per tant, us agradaria també que ho contestéssiu. Bé, la xerrada d'avui, estem a droga, dependència que i per què, alumne tercer, na Núria, na Maria Paula, en Miquel, na Maria i Caterina, faig introducció i després intervendrà el senyor que Núria, Núria, Miquel, Miquel, del Barça. O que ha llevat el tercer? No, el Miquel més escoler... En sèrio? I no va patir, a dir? No, si no hi va patir, no hi ha hagut escola, no hi ha hagut. De Barínia, Barínia, i de Caterina. No? I de Caterina. Aquestes. Després d'intervindrà el senyor Plic i l'Esquerra, i la veritat és que és un honor, un privilegi i moltes coses més, no veu, que tinc sort de presentar-lo. Fa 30 anys que ens coneixem. Vos coneixem més, o? Més. Ja ho sabeu, però tu també. Jo també, ja ho sabeu. L'en volia fer tot. Sabeu que és president i impulsor del projecte Alma Balears, una organització, una institució que tots coneixeu, de prevenció, de tractament, de rehabilitació de la dependència, i també s'ha dirigit aquest dia el vostre event, com heu dit, que dona molta importància a la investigació i a la formació de les persones que treballen en aquest àmbit. Per tant, per aquesta labor
no citaré ni me'l manco els guardons que a nivell institucional com a projecte com a ell, com eu, per tant, això està a l'abast i ho sabeu i segurament el seguim constantment la feina que fa. D'acord? Per tant, president i impulsor del projecte. Però a la vegada... President Tomeu, ja basta. Bé, però no una miqueta. Però bé, Tomeu, sabeu tots que fa aquesta tira d'anys que va estar dedicat a Llibertat, per tant vol dir que moltíssima de gent que coneix, per tant, jo havia posat dues idees per presentar perquè s'obren, perquè la majoria ho coneixeu, perquè va començar aquí de vicari, va fer la docència a soldador i l'institut, i després va tenir la habilitat de ficar-se. Una manera de tractar-se els joves a l'educació i l'altra del món esportiu. Clar, i a Artà se va atracar a l'únic esport que en aquell moment hi havia, no té res a veure alguns avui en dia, hi havia el futbol, també es dedicava al futbol. Anava a suar, anava a córrer, duia el cotxe, bé, se va ficar, per tant, tota aquesta gent de la nostra educació hem estat. D'acord, per tant, es proper a nosaltres. Per tant, és que el tractat, crec que solen les paraules, per què que no l'hagi el tractat, perquè sou més joves, etc. Que anem per parlar d'aquest tema, que tu has volgut fa tant gent que en sap molt i que m'ho he explicat les paraules que són, etc. Però aquest pla humà que dins el meu no el tenen els altres i per tant per això és existits. Per tant aquest pla humà m'ho interessava molt tenir-lo aquí. Jo dic que vaig anar a Morelló, en el cotxe pensava quin també me trobaria després de tants anys. Vaig recordar el Fran, com veieu que és sincer, proper, preocupat per les persones. Però bé, pensava, un tipus que, per els més joves, amb un llenguatge clar, directe, entenedor, no res d'anar fent voltes, amb un llenguatge molt senzill, molt col·loquial. Enteneu? La gent, així, per tant, totes aquelles persones que fa anys que el tractat amb ell, enteneu, d'aquest estil. Ja basta. Ja basta. Bé, perquè crec que han de parlar aquests. Entre dos, per tant, començar, si voleu, i insistir, gràcies per la vostra assistència i com a per tots. Donar les gràcies als assistents, donar les gràcies a l'escola per haver organitzat aquesta jornada i, evidentment, donar les gràcies a Tomeu Català per haver acceptat la invitació de l'escola i estar avui aquí amb nosaltres. Perdona, de darrere ho sentiu? Sí. Si no, te pot poner aquí. Els alumnes de tercer d'ESO hem estat els encarregats de preparar el tema del debat i d'elaborar un estudi al treball de camp que ha consistit en enquestar a 97 alumnes, 57 pares i 30 persones del carrer. A partir d'aquestes enquestes hem obtingut uns resultats que vos presentarem en forma de gràfics i que ara els meus companys us explicaran. La primera pregunta que vam plantejar als nostres enquestats va ser si consideren que s'ha de controlar més la venda de drogues als menors de 8 anys. Pot ser la dada més interessant és veure que els alumnes es desmarquen una mica dels pares i dels adults del carrer, però en general tothom considera que sí, que s'hauria de controlar més la venda d'alcohol i drogues. Bé, la segona pregunta que vam proposar va ser: consideres el tabac i l'alcohol com a drogues? Els resultats van ser molt semblants en tots els enquestats. Sí, la majoria considera que són drogues, si bé és vera que després, a l'hora de contestar algunes preguntes directes sobre la droga, no els hi tracten. Com veiem al voltant del 90% considera que són drogues. Al voltant del 10% creu que no, i un 2 o 3% diu no saber-ho o no estan segur. A la tercera pregunta, has consumit alguna droga? La majoria dels pares, gent del carrer i alumnes diu haver no consumit alguna. Però posam en dubte aquí la sinceritat dels adults, sobretot dels nostres pares, que per ventura, pel fet d'haver-nos entregat les enquestes del FIS pensant que s'hagin pogut cohibir.
A la pregunta quines drogues coneixes, la majoria dels enquestats estan informats de les principals drogues que circulen. Aquest fet demostra que la societat pareix tenir informació sobre les drogues. Pel que fa al consum de drogues, pares, la gent dels carrers i alumnes coincideixen en el consum d'alcohol, que com veiem és bastant alt. I sobta sobretot l'alt índex d'alumnes que han consumit alcohol, que és molt més alt que el tabac. Dubtant de la sinceritat de la resposta d'alguns pares, ja que sabem que algunes drogues han estat molt de moda en les darreres 2 dècades i ningú diu haver-ne consumit. En tot cas, ens alegrem que sigui així. Pel que fa a les drogues que es consumeixen habitualment, veiem que l'alcohol i el tabac són les més freqüents. Preocupa, doncs, que l'alcohol i el tabac siguin encara avui drogues amb un alt índex de consum entre la població i preocupa sobretot que els joves hi siguin tan propers. Un tema important i que més debat genera i ha generat entre els enquestats és el de la legalització de les drogues. Les opinions, com mostra el gràfic, estan ben dividides i és complicat arribar a un acord. La legalització de les drogues es veu positivament i negativament entre alumnes, pares i societat en general. Finalment, varen voler demanar si coneixien algú amb problemes de drogues. Desgraciadament, la majoria va dir que sí. Fet que ens preocupa i ens hauria de preocupar a tots perquè demostra que el problema no s'ha solucionat. Bé, com a conclusió de la nostra aportació, volem dir que ens ha servit molt fer aquest estudi per prendre consciència del problema que provoca les drogues i, sobretot, per poder-ne parlar obertament i amb sinceritat amb tots vosaltres, amb els adults. En general, els joves pensam que ser excessivament tancats és negatiu, ja que la joventut s'ha de viure amb cert risc i amb certa bogeria, però sempre amb el grau de responsabilitat adequat. A continuació, vos presentarem el vídeo que recull les opinions dels alumnes i d'alguns adults. I esperam que la nostra sinceritat ens ajudi a poder tractar en realitat els problemes de les drogues. I dic que moltes gràcies a tots per parlar-ne i preocupar-vos per nosaltres. Jo també crec que són drogues, també perquè poden crear un tipus d'addicció. Sí, perquè te duen el mateix extrems que una altra droga, te crea addicció. Sí. Jo crec que sí. Duen coses que no són bones per nosaltres. Jo també crec que sí que són drogues perquè són dolentes per tots. Estic d'acord amb la seva opinió i crec que són perjudicials per la salut. Sí. Jo crec que sí perquè crea addicció. Sí. Considero que és una droga, però crec que els sacraments ho poden afectar. Sí. Sí, aquest és el problema particular. Sí. Perquè te poden perjudicar com qualsevol altra droga. Jo crec que sí. Sobretot amb el tabac, crec que és una droga. Vull dir, jo som un addicte al tabac. Crec que es consideren drogues blanques, estan més acceptades socialment també, l'estat també hi té interessos. Jo crec que sí, que jo quan els gent que pren droga, espero que sigui conscient, o sigui, jo sí, però... Sí. Per la televisió també, ja ve molta droga i tot. Jo també crec que sí, que fa mal i això entre tots m'ho pres un poc, entre la casa, l'escola
i fa mal perquè si cal siguin completament dependents, perds tot el que tenen. Jo per internet, perquè sempre m'ha interessat molt aquest tema i sempre en el meu temps lliure me dedico a aquesta informació. Jo per la televisió i a l'escola, a la família. Jo per l'escola i també que majoritàriament de comunió. Els primers han fet xerrades d'això de les drogues i mos han explicat. Sí, sobretot la meva família i a l'escola. Sí, soy consciente que son mal. Sí, i d'estar malalt, ja no pot fer res, perquè per molt que li digui ja no te farà cas. Sí, que no faré el que està fent, perquè pugui ser de salut i que no viuria tant anys com... No, és que estan de vora ells també, la seva família i tot el que està de vora ells, els amics. Li poden dir moltes coses i li poden aconsellar que no ho faci, però tanmateix ho vol fer res. Jo crec que són les persones que en consumeixen i també trobo que els afectats també són la família, ja que si li passa alguna cosa greu a aquesta persona, pues la família sempre ho passa molt malament. Estàs en un grup que tots fumen, beuen i prenen drogues, està clar que al final, si no te separes d'aquest grup, acabaràs igual. Jo també crec que si estàs en un grup que la majoria són drogadictes, ho acabes provant. Sempre dir el mateix, la família que tens i els amics els tries tu. Vol dir que triar, l'altre mateix els joves, triar amics que no estiguin per món. I els que hi estiguin, fer-los sortir. Sí, hi ha moltes persones, per exemple, el tabac com a droga, molta gent fumadora i fuma. I l'alcohol també, alcohol i Alcohol. Sí, inclús gent que s'ha mort. Sí, ja sé. Jo també. Per jo va ser una beguda com totes les altres, l'únic que passa que si el prens en molta quantitat, com mareges i vomiten. Sí, he consumit alcohol ja poca, però... Alcohol. Sí. Sempre que surt bo, i si no bo, perquè no surt de festa. No com els altres. Jo, personalment, el primer vi perquè una persona més gran no va arribar prou bo i per les influències de Sí. Sempre tens influències de la gent més gran, que sempre també que diuen no va prou i tu acabes per no quedar malament. No. Pues aquella festa no es va fer divertir. Però sí, jo no vaig ser alcohol. Jo també he provat alcohol. Jo crec que encara nosaltres som conscients, abans que nací. Sí, han consumit. Ja he consumit alcohol. Ja també alcohol. I ja també. Sí, alcohol. Jo tinc 14 anys i vaig provar l'alcohol fa... saber ben l'any Jo tabac, alcohol i molt. Els capats sí, però el bany. jo crec que no, perquè seria molt més fàcil accedir a les drogues i seria molt més fàcil consumir-les. Jo crec que milloraria i potser disminuiria la drogoaddicció, però als governs no li interessa. Jo realment no ho sé. Jo crec que la legalització no ho resoldria perquè seria molt més fàcil poder obtenir una droga i seria més fàcil la legalització. Una cosa que és legal
la gent ja no té tanta atenció cap a aquesta substància. Tant se legalitzen com se segueixen igual, la gent seguirà consumint igual o més. Home, jo crec que si ho legalitzen, doncs consumirà més. Com més legalitat, millor. Perquè si no ho legalitzen, per darrere sempre se desgrava. Jo crec que ho consumiria igual perquè qui està enganxat en això és perquè està enganxat, no perquè sigui legal o il·legal. No, perquè jo aniria. Jo, per com pare sí, i en pare no, així que no ho sé. Molt de cara no ajudaria a resoldre el problema. A vegades hi ha gent que per consum de drogues que no estan en condicions com haurien d'estar, tenen males experiències, llavors això sí que és legalitzat. I seguint un cànon i un control, segurament és un dels problemes que s'evitaria. Perquè s'ha de d'una manera molt és un tema complex, molt complex. I no se tracta de dir legalitzar sí i ja està. No legalitzar tot, és molt complex. No s'haurien de legalitzar perquè així com estan les coses ara estan bé. I si se legalitzassin no hi hauria més problemes o tot el contrari. Però millor deixar-ho així com està. Jo crec que sí que s'haurien de legalitzar perquè potser així hi ha gent que troba que contra més prohibit es fa una cosa, més ganes fa. Jo crec que el seu seria que fos legal. La meva opinió és aquesta. Perquè no hi hauria tant de problemes, però enlloc del món hi hauria tant de problemes perquè no hi hauria tràfic de drogues. I ja entendríem aquesta problemàtica si fos legal. Tot el que està prohibit és tentador, crec que per un 1%. Molta gent se mor degut a aquest tràfic de drogues. Per tant, si fos legal, tot això no l'evitaríem. Jo també estic, no és solució, però sí que és solució part dels problemàtics. Que fos legal i que tinguessis qualque tipus de garantia que allò que te donen és realment el que compres. I llavors cadascú ja es deu ser la responsabilitat en complir el que fa. Moltes vegades ens ajuden negativament perquè per internet hi trobem moltes pàgines web que te xerren sobre que les drogues són bones, que t'ajuden a oblidar els problemes i també hi ha molta informació enganyosa que no té compte la realitat sobre les drogues. Trobo que negativament perquè sempre surt una persona intel·ligent i que no t'expliquen el mal que fan aquestes drogues. Bona informació perquè ho diuen el tràfic de drogues i tot el que fa la gent. Com ho donen mala influència, no? Perquè nosaltres si ho veiem el que fan. Jo crec que sí, l'escola, la societat i fins i tot la televisió fan una bona feina, però tot i així un adolescent que estigui entre 13, 14, 15 i 16 anys fins i tot és una edat que, segons a vegades, la prohibició és una tentació. Jo opino que l'escola és la que millor està. La que més diu que no ho fa sol perquè ha mogut els pes aquí a ser rumors la nostra que ho fa molt bé. Depèn d'aquí. No, depèn d'aquí. Fa bé. Són ben feines i atentes. Moltes eines. Sí. Hombre, jo només he pogut comprar l'alcohol a les verdes. Jo tinc 14 anys i meus pares no van res, no sé per què, però a les verdes sí que no venen. Jo tinc 14 anys i no van venut res, però perquè tampoc ho he demanat. Jo tinc 14 anys i m'han venut alcohol a les venes, a part no ho he demanat. Jo tinc 14 anys i no me n'han venut mai perquè tampoc n'he anat a comprar. Jo tinc 14 anys, no n'he anat a comprar, no me n'han venut i no n'he anat a comprar, però els amics que sí que duen alcohol, pues ens han venut a ells. Jo tinc 14 anys i tampoc me n'han venut i també que tampoc n'he anat a comprar. Bé, jo tinc 14 anys i sí, m'han venut alcohol, els pares i les verbenes a les canals. Jo en tinc 14 i no perquè no ho he demanat. Tinc 14 anys, però no us n'he comprat cap cubeta mai, me l'han donat a provar.
Tenc 14 anys i m'han vengut alcohol a bars i supermercats. Tengo 16 años, me venden en los bares y todos lados. Jo també tinc 13 anys i mai he comprat les coses. Jo tinc 16 anys i estic treballant en llocs que no havien ocupat. Jo tinc 15 anys i sí, m'han vengut alcohol a Vallpenes i a bars. Jo tinc 14 anys, m'han venut alcohol a bar i Vallpenes també. Jo tinc 14 anys i no m'han venut ni alcohol perquè no ho he demanat. Jo tinc 14 anys i sí m'han vengut alcohol a Vallpenes i a pizza compra bar públic. Jo tinc 15 anys i també a pizza a Vallpenes i compro bar. Jo tinc 14 anys i també en els bars, Coca Pic i a Vallpenes sobretot. Que la gent gran estigui més conscienciada que nosaltres, perquè molt temps nosaltres no estem conscienciats, però sincerament els grans, si els grans són ells que ens emparen a nosaltres. Normalment no sabem directament un menor pot anar gent adulta i donar dir a menor. Sobretot que els adults se prenguin en sèrio que no poden veure